Bé, ara m'agradaria que no em tremolés el veu, que em tremola, per presentar el proper convidat. Totes aquestes intervencions hi ha un amic que els està gravant perquè les vull escoltar després amb més deteniment. Ara la mateixa emoció fa que no els visqui tal com les esteu visquent vosaltres. Parlo de l'Alfons López Tena, que va néixer a Sagunt, al País Valencià, el 7 de desembre de 1957. Llicenciat en dret per la Universitat de València i notari des de 1983, és diputat del Parlament de Catalunya per Solidaritat per la Independència i és el nostre candidat a la presidència de la Generalitat. Ha estat vocal del Consell General del Poder Judicial Espanyol entre el 2001 i el 2008. Jo crec que aquesta experiència en territori hostil va ser la que li va fer veure amb més claretat que mai amb Espanya hi tenim cap futur. Com a notari, ha exercit a Tàrrega des de 1983 al 1985, a Xàtiva el 1985 al 1988 i a Barcelona el 1988-1999. Va ser fundador del Fòrum Notarial i de vicepresident del Fòrum Notarial de Catalunya fins al 1999. L'agost del 2007 va crear amb l'Héctor López Bofill, present a la sala, el Cercle d'Estudis Soberanistes i actualment n'és el president. El millor que us puc dir d'ell és que no té res a veure amb els altres polítics de la resta de partits. Allà on tots hi posen ambigüitat, ell hi posa claretat, contundència també. Les seves veritats incomoden molt, perquè això perquè les veritats. Hi ha un oasis de pau, sempre que tots s'entenguin, i quan ell parla, moltes vegades a la televisió agafa, diuen, per ser de les notícies, o no, però a la publicitat, perquè això es fa una mica engorros escoltar-lo. Benvingut i t'escoltem amb molta atenció. Gràcies. Gràcies per venir, bon dia. Jo com que ningú ha respectat els temps, malgrat que tenim un truquet, una miqueta. Malgrat que tenim un truquet que és trucar-nos al mòbil que vibra, i per això es tenim el mòbil, perquè si no els tres tenim una certa tendència a allò que a Mèxic li diuen el desparrami. Doncs jo també em passaré una mica, crec, perquè la referència a Mèxic té, jo crec que ve a tom ara, perquè el que estem sentint en aquesta campanya electoral i prèviament a la campanya electoral, i és allò de Convergència i Unió, que de sobte, jo vaig marxar a la Convergència justament per aquesta raó, perquè que de sobte, després de la manifestació del 11 de setembre, el que fa és, dos dies abans es va reunir el senyor Mas, Junqueras i Herrera, i ho teníem a la premsa, a efectes de preparar la reunió amb el president del govern espanyol de cara a aconseguir pactar amb Espanya perquè l'autonomia sigui, diguem-ne, perquè no robin tant, per dir-ho així. Que no robin tant, que té relació amb una altra cosa, que hem baixat per les blanques, i és que el Parlament de Catalunya, en tres ocasions diferents, la gent se'n va enterar i va saber a partir del moment que va esclatar públicament, però en tres ocasions diferents, abans de l'estiu de l'any 2011, després de l'estiu de l'any 2011 i tres setmanes més tard, Convergència, Socialistes i Partit Popular, que són els que estan a la mesa, van prendre l'acord de prohibir que els diputats de Solidaritat Catalana per la Independència, sota sanció de ser suspesos com a diputats, utilitzessin l'expressió Espanya roba o espoli fiscal. I això es va parlar de la Junta de Portaveus, i la Junta de Portaveus, Esquerra i Iniciativa, no van obrir la boca, en tres ocasions diferents, en tres. Per això, el que tingui la santa paciència de mirar-se les sessions parlamentàries en el canal del Parlament, veurà que quan això ja va esclatar públicament, perquè la presidenta i el vicepresident del Parlament ens treia l'ús de la paraula, li crida a l'ordre, li faig una reprovació i aquestes històries, quan els diputats d'Esquerra i d'Iniciativa es van remoure, la senyora de Gispert, amb tota la raó, els va dir, escolti, vostès estaven al davant quan es va prendre aquesta decisió de prohibir-ho i no van dir res, qui calla o torna. Perquè el problema no és que Espanya robi, el problema és que es digui. El problema és que es digui. Doncs aquests mateixos
Què van fer després, abans de la manifestació, reunir-se per el tema realment important, que era anar-se'n a parlar a Moncloa. I què van fer aquell que, com que, en fi, ja veiem que té cossos astrals, el senyor Mas, tenint en compte els cartells que es posa, què va fer? Doncs dividir-se. El seu cos estava, no sé on, però el seu esperit estava en la manifestació. Ell anunciava una cosa, ell anunciava, i perdoneu que ho digui així irònicament, perquè clar, jo ahir amb el Junqueras, perdó, amb el Junqueras l'he vist aquest matí, ahir amb el Rivera no anava a debatre, evidentment, amb un, que és espanyol, quins són els problemes del govern autonòmic del meu país, que és Catalunya, perquè això es parla entre catalans. I per tant no era qüestió de dir, ha fet això malament, que moltes coses, ja no referiré, tant el tripartit com l'actual govern dels millors. Però ja es va anunciar Pilar Rahola, com va dir l'acord del rei Artur. També el senyor Mas, en certa manera, ho anuncia quan diu és que una Catalunya amb estat propi és una monarquia, es manté la monarquia. Però clar, jo crec que ell no es postularà per rei, perquè clar, ara es postula per a papa, ja ho heu vist. I a més, dividint-se, perquè el cos està endavant, però el seu esperit està en la manifestació a la que no hi va anar. I aquí sigui un petit parèntesi. No seré jo qui defensa el senyor Montilla i les seves posicions. Però quan s'ha dit, no, és que no va anar perquè era president de la Generalitat. Doncs Montilla sí que era president de la Generalitat i va anar a la de l'any 2010, eh? I va anar. I sabia, a més, que seria xiulat. Sabia que seria escridassat. Sabia, perquè jo estava a la Junta Directiva d'Òmnium i les pressions que va haver per part del govern de la Generalitat i per part dels emissaris personals del senyor Montilla, perquè es canviés el tema, perquè es canviés l'ordre, perquè es posessin, etcètera, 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 algunes són conegudes públicament, però d'altres no ho són i van ser terribles. Doncs es va mantenir ferms a la Junta de l'Òmnium i va anar a la manifestació. Va anar físicament a la manifestació, sabent que seria escridassat i tenint que deixar-la al cap de mitja hora perquè la gent no suportava la seva presència. Però hi va anar, com a president de la Generalitat. Mentre que, en canvi, aquest d'ara ni tan sols s'atreveix a anar a una manifestació amb el seu poble. Ni tan sols això. Què van fer? Van anar a parlar a la Moncloa i la Moncloa van dir que no hi ha res a parlar, no hi ha res a dir. I, com se diu en castellà, la vida política espanyola, hi ha algunes expressions molt gracioses que jo aprenia quan estava en el Consejo, que és escupir a la calle. Doncs a la calle. I llavors quan ha vingut aquest canvi sobtat en el qual, i és, l'Albert s'ha referit a quins són els canvis que es produeixen. Què ens ha passat en tots els últims anys? Una diferència enorme. Per una banda, que hi ha hagut un poble que s'ha posat a actuar, a moure's, a treballar, a fer iniciatives, xerrades, conferències, taules rodones, a divulgar, a parlar-ne. A partir del moment, jo crec que ja es va percebre públicament que allò del nou estatut anava directament a estimar-se contra les roques. Que s'ha mobilitzat també en l'element, jo crec, més important d'aquests anys, que ha estat les consultes. És a dir, milers de persones treballant juntes com a voluntaris, aprenent com es fa, fent-ho, amb errors, amb encerts, sense suport institucional, sense suport econòmic de cap tipus, per a què? Oferint al poble de Catalunya l'oportunitat de votar si volia o no volia la independència. Inicialment va passar una cosa, que van intentar, quina va ser la resposta per part d'Espanya, intentar aturar-ho per la via de la repressió, per la que coneixen fiscals, jutges, etc. I llavors l'advocada en cap de l'Estat va presentar una demanda a Lleis de Munt i va obtenir que el jutge ordenés la suspensió que no es podia fer de cap de les maneres. Ja n'hi havia, a Lleis de Munt hi havia una sèrie de persones que ja estaven col·laborant des del mes de juliol anterior i per tant doncs, es va sortir, es va arribar a celebrar, no va haver malgrat l'ordre de suspensió judicial i com veieu, doncs, en Ximenis o Mora o els altres que vam estar allà, alguns estan aquí presents, no vam ingressar a la presó, per tant no vam trencar cap llei. Vam aconseguir fer-ho aprofitant les escletxes de la legislació espanyola. Front a una advocacia de l'Estat, front a una fiscalia, front a una judicatura. Per cert, aquesta senyora, doncs, vostè si no se'n recorda el seu nom, els hi recordo, se diu Pilar Fernández Bozal i un any més tard va ser nomenada per Artur Mas com a consellera de la Generalitat de Catalunya, concretament de Justícia, que és el dia d'avui. Un any més tard, eh? No 15 anys més tard, un any més tard. I un any més tard,
tard, la que coordinava l'ofensiva judicial i fiscal per impedir les consultes populars, bloquejar-les i processar els organitzadors, va ser premiada amb el càrrec de consellera de la Generalitat de Justícia, que en el dia d'avui ho és. Llavors, amb aquests canvis optats, en què ens surten dient d'ara? No, és que ha de ser un estat propi, ha de ser un estat interdependent, ha de ser estructures d'estat. Jo els recomanaria que mirin en català, en espanyol, en francès, en anglès o qualsevol llengua que vulguin conèixer, mirin Wikipedia i vagin posant. Estat propi, estat interdependent, i veurà que no té cap entrada. Perquè no existeix tal cosa. Al món n'hi ha, al món i a Europa, n'hi ha dues coses. Estats independents i qui no ho és. I qui no ho és, segons el país, segons l'estat, s'anomena província, com el Quebec, s'anomena comunitat autònoma, com a Espanya, s'anomena estat, com ara en Àustria, Carintia, Salzburg, o sigui, totes les equivalents a les comunitats autònomes, les províncies, etc., s'anomenen estats. Suïssa s'anomenen cantons, als Estats Units d'Amèrica, als Estats Units de Mèxic, als Estats Units del Brasil, que és el nom oficial, tots s'anomenen estats. Això el senyor Mas diu, és que Catalunya ha de ser com un estat propi com Massachusetts dels Estats Units d'Europa. És a dir, no independent. No independent. N'hi ha un altre, per exemple, a Europa, que s'anomena també estat, que és l'estat lliure de Baviera, és el seu nom, i això implica que té altres competències que els altres no en tenen, que ja els agradaria que tenien, eh? Entre altres coses, per exemple, l'any passat, en guany, l'any 2012, Baviera, que té el doble de PIB que Catalunya, va presentar una reclamació al Tribunal Constitucional Alemany dient que la seva aportació, el seu dèficit fiscal, de manera que paguen a l'Estat federal més en impostos que el que reben de despesa pública, era insostenible el nivell que havia arribat. I sabeu quin era el nivell que havia arribat? 3.500 milions d'euros. Tenint el doble de PIB que Catalunya. A Catalunya estem pels 22.000 aproximadament. És a dir, ells han anat al seu Tribunal Constitucional a queixar-se per dir que és insostenible i escanya l'economia de Baviera i escanya com a conseqüència tota possibilitat d'actuació de Baviera pagar una quantitat que és 16 vegades més baixa que la que paga Catalunya i Espanya cada any. Equivalent de PIB amb la quantitat. Però en fi, és estat lliure. I el meu favorit, per això deia Mèxic, són els de Mèxic. Els de Mèxic s'anomenen Estado Libre y Soberano. El meu favorit sobretot és un que alguna vegada li he dit al senyor Mas en el Parlament i se posava molt esverat, que era dir-li, escolti, no parli vostè d'un estat, simplement d'un estat propi, més enllà, estat lliure i sobirà com Guanajuato. Com Guanajuato, que és un estat lliure i soberano. Jo estic tallant una de les coses aquestes de cimeres judicials, el president del Suprem de Mèxic en aquell moment li vaig dir, mire, jo no acabo d'entendre molt bé esto de, esto que surt, no, no, soc provincial, no, ja ho sé, però esto que no que sea Estado Libre y Soberano, y em diu, mire, licenciado, ya saps com parlen allà, mire, licenciado, es que en México tenemos un español diferente del de España, porque aquí esto quiere decir que no son ni estados, ni libres, ni soberanos. Yo iba a dir, no, porque quan es diu que l'autonomia de Catalunya vol dir que l'autonomia de res, o sigui, allà l'espanyol és que s'ha de dir. Doncs en aquestes pretensions de que ara s'han passat ja 32 anys, s'han passat 150 anys intentant canviar Espanya, intentant que l'Espanya ja no, però intentant canviar-la, que fos un estat federal, que fos un estat confederal, que fos un estat plurinacional, que fos integrat en Europa, que fos democràtic, perquè llavors Catalunya trobaria el seu encaix. Doncs després de 150 anys de fracassos, ara el que es proposen és uns altres 150 anys de fracassos en Europa. Perquè clar, diuen, no, és que el que hem de ser és com Massachusetts en Estats Units d'Amèrica, doncs Catalunya en els Estats Units d'Europa. Doncs miri, no existeixen els Estats Units d'Europa, no existeixen. Existeix la Unió Europea. No n'hi ha els Estats Units d'Europa. No hi ha un estat federal europeu. No existeix. N'hi ha una unió d'estats on qui mana és el Consell Europeu, en la qual es reuneixen els caps d'estat i de govern. I per això va la senyora Merkel i no va el president de Baviera. I per això va el primer ministre d'Àustria i no va
el president de Carintia o del Tirol. I per això va el primer ministre espanyol i no va el senyor Mas, ni el president de la Junta d'Extremadura, que és l'equivalent. I per això va Cameron, el Regne Unit, i no va el primer ministre d'Escòcia. Per què? Perquè no són estats independents. Es poden anomenar propis interdependents, lliures, sobirans, o el que vulguin. De fet, aquesta solució, jo no crec que, com que a Espanya això no l'acceptarà mai, l'estic dient públicament perquè hi ha coses en les quals no es donen idees, però aquesta sí, perquè no ho faran. I és que, imaginem-nos que ara, diguéssim, des d'Espanya, ja està tot resolt, l'hemos entendido. Vamos a cambiar la Constitució i llavors incloure un article en el que digui: la Constitució se fundamenta en la unidad indissoluble de la nació espanyola, padre comú i indivisible, tots els espanyols. Però l'article, punt, segon, que ara diu allò de que s'organitzen nacionalitats i regions con derecho a l'autonomia, que establecerán sus estatutos, i jo que d'això digués: la nació espanyola se compone de los siguientes estados libres y soberanos. Estado libre y soberano de Asturias, Estado libre y soberano de Aragón, Estado libre y soberano de Castilla y León, Estado libre y soberano de Ceuta, Estado libre y soberano de Cataluña. Ya está, un Estado libre y soberano. Doncs que no ens enredin més, perquè a més la situació no permet ja aquestes bromes. Ja no la permet. T'he referit a algunes dades que jo crec que són encara més dramàtiques, molt més dramàtiques, és a dir, dels 850.000 aturats que ja tenim en aquests moments, n'hi ha prop de més de 200.000 que no estan ni apuntats a les oficines d'ocupació, ni de l'INEM, ni del Servei Català d'Ocupació, perquè ja han llançat la tovallola. Ja tenim en aquests moments persones que tenen més de 18 anys i que han estat empadronades a Catalunya en els últims anys. En aquestes eleccions n'hi ha més de 150.000 al món. Que per cert, Espanya ha mogut tots els fills perquè no puguin votar de cap de les maneres. I sabeu per què? Sabeu per què? Perquè igual que nosaltres ho vam veure les eleccions passades, que ja es van preocupar de veure aquestes dades, aquests vots es computen a banda. I com es computen a banda, què passa? Que es veu que el vot dels catalans que resideixen fora de l'estat espanyol és molt més independentista, molt més catalanista que el vot dels catalans que està dintre de l'estat espanyol. Perquè ja la propaganda espanyola i la de TV3 no els hi arriba. I en conseqüència no tenen la visió de anem a arreglar Espanya, perquè un cop arreglem Espanya, Europa i la Via Làctea, Catalunya està a l'estat. Perquè assumim la realitat. I la realitat és que o independent o 850.000 aturats, 2.000 nens a Catalunya en aquests moments que no mengen més que una vegada al dia, un àpat al dia. La propera legislatura o bé som independents o bé haurem de demanar ajuda a UNICEF perquè vingui a alimentar els nens de Catalunya. Més de 200.000, 250.000 persones que viuen en famílies, que viuen en llars on no entra cap salari perquè tots estan a l'atur i que estan vivint des de la pensió dels pares o dels avis. Ara em referiré a les pensions del futur que els espera a Espanya i a Catalunya, mentre estiguem dins d'Espanya. Destrucció d'empreses, autònoms, liquidació de l'estructura industrial de Catalunya, de les petites i mitjanes empreses, que són les que asseguren 3/4 de l'ocupació i les que asseguren prop del 80% de les exportacions. Mentrestant, sí que hi ha diners per la caixa, sobretot, sense cap dubte. I mentrestant també hi ha aquestes decisions que pren el Parlament per unanimitat. I Albert Rivera, que ho va veure, quan jo li deia: escolti, vostès això no ho van votar, eh? Quan van presentar la llei de dació en pagament, van votar en contra. I ell em treia: Iniciativa Esquerra també. Jo no volia entrar en aquest debat amb ell. Però clar, què va passar? Que ràpidament tots els partits van dir: ah, no, és que això a Catalunya no es pot fer. No, no, no es pot fer, això s'ha de fer al Congrés dels Diputats. I per tant us ho votem en contra, perquè això s'ha de fer al Congrés dels Diputats. Es van passar un any en una comissió, un any, sencer, un any. Si ho haguessin votat, estaria en vigor a Catalunya des del febrer de l'any 2011. Quants milers de persones, quantes decenes de milers de persones han perdut la seva casa i encara més deuen al banc, a la caixa, tots els diners del préstec, perquè li sumen els costes judicials, li sumen els interessos de demora, li sumen tota una sèrie de xifres, de manera que un cop has perdut el pis encara deus més del que devies abans, perquè tens deutes afegits que són pagar l'advocat i el procurador de la caixa.
perquè evidentment el jutge condena perquè no has pagat. Per tant, has de pagar l'advocat i el procurador, sempre. Des del febrer de l'any 2011 estaria resolt això. Però el moment que els hi deia, per passadissos, de dir, bueno, escolteu, no sou el Tribunal Constitucional Espanyol, no poseu la vena abans que la ferida, no poseu el carro abans que els bous. Fem a Catalunya, regulem a Catalunya, decidim el Parlament de Catalunya, i si després resulta que el Partit Socialista en aquell moment, perquè era Zapatero, encara, presenta un recurs al Tribunal Constitucional, ja ho dirà el Tribunal Constitucional Espanyol i quedarà suspès, i llavors com podrem dir, a Espanya es bloquegin fer tot. No podem resoldre res perquè Espanya ens ho impedeix. Doncs no, ells mateixos ho van interioritzar. No, és que a Catalunya això no es pot fer. Potser tingui que veure algunes dades que nosaltres les hem enviat l'última vegada fa 15 dies als mitjans de comunicació, no va sortir publicat en cap digital, ni tan sols en cap digital, que és fins al 2010, fins ara, les caixes tenen l'obligació de publicar quins són els deutes que tenen els partits polítics. Ara, com que no hi ha cap caixa, ja s'ha acabat aquesta obligació, perquè els bancs no l'han tingut mai. I van tenir la santa paciència de mirar el 2010, el desembre, els balanços, al principi del 2011, els balanços de cadascuna de les caixes i veure cadascun dels deutes. Doncs es sortia que Convergència i Unió tenia prop de 30 milions d'euros de deute només amb les caixes, I només amb la caixa de pensions, amb la caixa, per antonomàcia, superava els 20 milions d'euros. Que els socialistes devien com 15 milions d'euros i només amb la caixa també com 11 milions d'euros. I no dic els d'altres perquè no sé qui més carinyo i per tant més val una millor. El Partit Popular no se sap, perquè el Partit Popular és d'Espanya, doncs hauries de mirar totes les caixes d'Espanya per saber quin és el deute total, perquè el Partit Popular de Catalunya no existeix, és un nom. Doncs pot ser que tingui que veure amb això, amb aquesta sobtada consciència de tots els partits catalans dient, no, és que això a Catalunya no es pot fer, no es pot regular la dació, no es pot regular el desnonament, no es poden establir cap regles, cap regla de protecció, perquè el que hem de fer és una comissió que treballi durant un any i faci propostes al Congrés dels Diputats, que ja estan guardant bols en un calaix. Aquesta és la situació que tenim, una en la qual n'hi ha una impotència absoluta. Però jo no tinc cap dubte que si haguéssim fet la llei a Catalunya, immediatament del PSOE hauria presentat un recurs al Tribunal Constitucional i que hauria quedat suspès. No perquè tingui raó, sinó perquè el Tribunal Constitucional és seu. És com si jo sóc el demandant i canvio de cadira i dic, ara, entre vostè i vostè, que estan reclamant una cosa, entre mi i vostè, que estan reclamant una cosa, ara jo sóc el jutge. Doncs ja està, resolt el problema. Evidentment no li donarà a vostè, me la donaré a mi, que per això sóc jutge i part, simultàniament. Però això s'havia de fer, perquè el que no es pot fer és dir, no, és que els problemes dels catalans no es poden resoldre fins que a Espanya decideixin que volen resoldre el problema de tot el poble de la nació espanyola indivisible i llavors els catalans entren allà en el vagó del ramat de Cuba. Perquè aquesta és la situació que tenim, no podem resoldre res d'això, en el sentit que sigui. Quan hi ha partits que no us diuen, no, és que el que s'ha de fer és no sé què, com pensa fer-ho? Com pensa fer-ho? Com? Paguem 70.000 milions d'euros en impostos a Catalunya, el 35% del PIB. La mitjana de la Unió Europea és el 29%. En impost sobre la renda inclús més alt, és com el segon després de Suècia. Però la Generalitat de Catalunya gestiona 28.000 milions d'euros, que és el 14% del PIB, per a trobar algú, sigui estat propi, independent, que no tingui més que el 14% del PIB en impostos, tens d'anar al Senegal, a països africans, a satrapies d'aquesta mena. Paguem impostos a nivell europeu i rebem, com si fos en Suècia, i rebem serveis públics al nivell del Senegal, quan ho paguem cada dia. I les pensions, què és el que està passant? Mirem les dades. De l'any 95 a l'any 2010, ja us ho ha dit l'Albert, Catalunya va generar un superàvit de 25.000 milions d'euros i Espanya un dèficit de 86.000 milions d'euros. Però és que en aquests 15 anys, amb crisi, sense crisi, Catalunya ha tingut dèficit només 4 anys, els dos últims i dos en el període. Espanya ha tingut dèficit 11 dels 15 anys, des de l'any 95 fins al 2010. Amb una seguretat social que s'ha mantingut gràcies a robar les cotitzacions socials dels treballadors catalans i dedicar-les a pagar les pensions dels seus jubilats i de les seves vídues, no les d'aquí. Si del 2004 al 2007 tot el que van pagar en aquells anys en cotitzacions socials s'haguessin dedicat a pensions,
cadascun dels pensionistes a Catalunya hauria cobrat 2.500 euros més que l'any, pagant el mateix que pagava. I això és el que s'ha d'explicar, i això és el que no està fent. Tenim una ofensiva espanyola molt forta en aquesta matèria per a fer por a la gent, i per a fer por concretament a la gent gran, indecent. Però què estan fent des dels organismes oficials, que estan fent des de la Generalitat de Catalunya, que estan fent aquells que tenen una potència mediàtica en tots els sentits i econòmica en tots els sentits que no tenim com a partit polític i especialment solidaritat, què estan fent de cara a que això sigui conegut, que se sàpiga, perquè ara es va ir la por perquè es va ser mentides. Què estan fent? Com és possible que quan des del Partit Popular s'està dient és que els catalans que tenen un cognom espanyol se s'obligarà a canviar-se el cognom, i això no tingui cap resposta? No tingui cap resposta. Nosaltres sí que ho hem dit, evidentment, amb la potència que podem tenir. Nosaltres no ho hem dit, jo vaig fer una la que em deia a mi, jo em dic López, però no soc espanyol. I em dic, a mi em dic la O, però no soc francès. I em dic Wintuïsser, però no soc holandès. I em dic Montfort, i em dic Tena, i em dic Fabregat, i sóc català, no sóc ni espanyol, ni francès, ni holandès. Però una ofensiva molt forta i que encara no ha començat, de debò, de com es posarà. Perquè ara com ara, a Madrid, en sentit oficial de la paraula, pensen que allò de Convergència i Unió no és més que un favor. Que allò que està fent Mas i dient, i per això diu no, que jo crec que el que diu és propi, coses d'aquestes, perquè és una manera de pressionar per obtenir més competències, més recursos, pacte fiscal, etc. Que és el que sí importa en el programa electoral. Si mireu el programa electoral, en cap moment diu com pensa aconseguir l'estat propi o interdependent o estructures d'estat, no ho diu. En cap moment diu quan. Parla de que Catalunya complirà, no sé quan, si serà fantàstica, l'any 2020. Però en canvi té 150 folis dedicats amb tot el luxe de detalls, és a dir, competències sobre no sé què, competències sobre no sé quants, obtenció que la Generalitat recapta els impostos, és a dir, el de sempre. Molt ambiciós, eh? Això suposaria tenir una situació, si fos possible, una situació no independent, però vaja, una cosa així, diguem-ne, apanyadeta. Però què significa que Convergència i Unió en el seu programa digui, per exemple, surt la paraula independència quatre vegades. Una per a dir que els creadors han de ser independents de l'administració pública. I una altra per a dir que la Generalitat ha de poder gestionar els rius interiors de Catalunya independentment de la conca hidrogràfica en la que sigui. Però què vol dir això? Ara, la Generalitat només gestiona els rius que comencen i acaben, que comencen a Catalunya i acaben a la mar. Però si comencen a Catalunya i acaben a l'Ebre, no. Què està dient amb això? Que el que vol és poder gestionar els rius que van a parar a l'Ebre, però no l'Ebre. I per què? Perquè no és independència. Portugal, el Douro, el Tajo, el Guadiana, França, el Garona, que comença a Catalunya, a partir del moment que entren al seu territori, tenen plenes competències absolutes i tractats internacionals entre els dos estats de com pot fer servir l'estat que està més amunt l'aigua a efectes de no perjudicar l'estat que està més avall. Quan sí, ens diu, independentment de la conca hidrogràfica, és que manté les conques hidrogràfiques, o sigui, és autonomia plus. I això no ho sabrem fins al dia 27, que és el que no dic el dia 26, perquè el dia 26 estarà, no sé, estarà baixant l'esperit al cos i passejant-se de papa mòbil per resoldre el passó. Quan ja pots dir el planeta de Terra, i vegi. No, és que jo no sé si aquí heu vist aquests o els que estan partits, perquè aquests ja són entusiasme. Aquests que estan partits en una que van a les faroles, perquè el que són sencers és això. Però els que estan a les faroles, que estan en una banda, talla per aquí. I en l'altre, a l'altra banda de la farola, el braç. Llavors és un braç que surt així, així estil Jean Pau II, recordeu allò de Juan Pablo II de Quiere Todo el Mundo? Doncs, traient el braç així. Quan el dia 27 torni al planeta Terra, es trobarà al planeta Terra que la Generalitat no té recursos perquè no arriben els impostos, que no existeix cap possibilitat de fer-ho, que les competències són ridícules, que el que ha de començar és a fer més retallades, més salvatges.
perquè no hi ha ni un duro perquè Espanya es continua robant, que el català a l'escola i l'escola en català queda, ja serà liquidat directament perquè ja tenen totes les sentències del món a fetes de posar-ho en marxa, i que a més hi haurà una cosa. Des d'Espanya a Artur Mas i a Convergència i Unió se li ensenyarà un bat de béisbol d'aquestos de punta de ser i una pasta negra. A fetes de dir, o menges la pasta negra o... I què passarà? Doncs no ho sabem. El que sí que sabem és una cosa, que per a què siu es decanti per la independència, i per la independència d'una forma com s'ha fet, com està fent-se a Escòcia, amb un govern d'unitat nacional, com en el seu moment es va fer per l'autonomia, com en el seu moment va fer el president Tarradellas per l'autonomia, amb un govern d'unitat nacional, com més ampli millor, i com més suports parlamentaris millor. A efectes de fer, obrim un gran debat i un gran diàleg nacional en el qual tot s'hi posi a sobre de la taula, entre elles aquestes dades i aquestes xifres. Els contactes a la comunitat internacional perquè Catalunya sigui reconeguda, la República de Catalunya sigui reconeguda com a estat el mateix dia en què es proclama, com ha passat en totes les independències, totes, a Europa i fora d'ella, i fora d'ella. Per a preparar tot allò que cal, no per executar-lo com diuen de crear estructures d'estat, escolti, no les podrà fer sota Espanya. El que ha de tenir-les és preparades com està fent a Escòcia, o com va fer en el seu moment a Montenegro, o a Kosovo, o a Noruega, o a Malta, i com n'ha fet darrerament a Timor Oriental o al Sudan del Sud, que es va fer referèndums i va guanyar el sí, entre parèntesis, jo un dia amb un de Convergència així, tal, un dia, però tu creus que, està, que estem preparats per l'independència? Tu creus que podrem crear un estat? Això és que és molt complicat, i en un moment de mi li vaig dir, mira, escolta, primer li donava arguments, i això parlarem d'una cervesa, li donava arguments, estic parlant d'un diputat, que és independentista, però clar, és independentista en esperit, però en esperit i cosa que jo no. Doncs és que jo vull independència, però és que no veig que això sigui impossible, perquè no, és que no són capaços, és que, clar, és que això diu un estat molt complicat, és que no sé què, jo li donava mil arguments, i jo no vaig terminar, doncs mira, escolta, és molt fàcil, llogarem uns experts de Timor Oriental i de Sudan del Sud, que segur que són malaltes, i vindran i al Timor Oriental i al Sudan del Sud. Tant, però difícil no és, eh? Hi ha més de 200 estats independents al món. I en el Consell Europeu, que són les primeres decisions, allà està el president de Malta, que són 250.000 habitants. El de Malta, el de Luxemburg, que també són doncs, 400.000, aproximadament. El d'Estònia, que són 1 milió. El de Eslovènia, que són, no arriba a 2 milions. I aquí, que tenim un pic com el de Dinamarca, que generem una riquesa com la de Dinamarca, que tenim el mateix pic que Israel, que tenim el doble de pic que Eslovàquia. Doncs no, no són capaços perquè no. Però els desnonaments s'han de resoldre a Espanya, que la gent continuï a ser esclava de la caixa per tota la seva vida, perdent la casa, s'ha de resoldre a Espanya. Si els homosexuals es poden casar o no, s'ha de resoldre a Espanya, s'ha de legislar a Espanya, ho decideix el Tribunal Constitucional Espanyol, s'ha de dir tot cap a Espanya. Resultat, cada vegada més catalans que estan votant amb els peus. I no dic que votin malament, no. És que se'n van. Se'n van. Perquè aquí no troben feina. Perquè aquí no troben feina. Com podem sortir d'aquesta situació? I com és possible llavors decantar la posició de Ciu? A més, hi ha una situació molt dividida internament. En el cas de que passi, dues coses. Una, la mobilització popular, que és el que s'ha portat a aquesta situació d'ara. No ens enganyem. La mobilització popular, més ampla, més sostinguda, més ferma i més gran. I dos, que el Parlament de Catalunya hi siguem una representació com més alta possible de solidaritat catalana per la independència. Jo no seré molt políticament correcte ara en això de demanar el vot italià igual, perquè de l'escut, que seria molt positiu que entressin en el Parlament. I si algú té dubte de no votar solidaritat, doncs que voti l'escut. Me lo digui al contrari, perquè... I llavors podríem que Esquerra Republicana s'hi decantés per fer el contrari del que ha fet l'esquerra de Carot, l'esquerra de Puigcercós i l'esquerra de Junqueras. Que és dir, volem la independència, sí, però si tinguéssim majoria absoluta ho faríem. I no tinc cap dubte, eh? No tinc cap dubte, que si efectivament Esquerra hagués tingut alguna vegada, a partir dels anys 90, a partir de, dels Carot, dels Puigcercós, dels Vendrell, dels Colom, de Rahola,
i a partir del moment que va fer el tomb, que si hagués tingut majoria absoluta ens hauria dit la independència, no en tinc cap dubte. El problema és que fa quan no té majoria absoluta, que és, bé, volem la independència, però prèviament s'han de fer altres coses, que és fer un nou estatut, fracàs. El que hem de fer és un govern amb forces polítiques que no són independentistes, socialistes, Iniciativa, Maragall, Montilla, fracàs. El que hem de fer és ajudar a Convergència i Unió a aprovar els pressupostos i a més, perquè no siguin tan antisocials com són, i a més donar el suport al pacte fiscal, és a dir, en Espanya a demanar almoina al que te roba. Fracàs. Aquest és el decantament també d'Esquerra que necessitem, que Esquerra no només sigui independentista quan hi ha eleccions, sinó que tingui una pràctica a favor de la independència dia a dia en els 4 anys que n'hi ha o els 2 entre l'elecció i l'elecció. I per això és necessari solidaritat, i per això és necessari les CUP. Perquè si no, Esquerra tornarà a fer el de sempre. I si Esquerra torna a fer el de sempre, llavors, com a Gés i Unió, hi ha tots els números de la rifa per a que digui anem a dialogar, anem a pactar, ho portem en el nostre ADN, les coses s'han de fer a poc, a bona lletra, perquè això és molt complicat, està propi, l'horitzó 2020, etc. etc. I llavors, si us asseguro, que els 4 o 3 anys seran de sang, suor i llàgrimes, de patiment, com no s'ha vist mai des de l'època del segle XVIII, de la repressió militar, del 1979, la dictadura de Franco, perquè Espanya ja veu la possibilitat, perquè n'hi ha un poble que vol la independència, i ja veu la possibilitat que això sigui així. I per tant, la seva ofensiva per destruir el poble de Catalunya serà, com no s'ha vist, des dels que van conèixer la repressió de quan Espanya era nazi, de l'any 39 a l'any 45. Que no fracassa la numeració. Sí. Dos. Què farem? Si van en una línia, i per això hem proposat, seiem, no vam aprovar al Parlament 4 forces polítiques, no vam aprovar al Parlament una resolució que deia que es faria una consulta, doncs posem fil a l'agulla. I per tant, és comprometent-nos a que la primera llei que portarem al Parlament serà aquesta. I una segona part, no ens val que sigui això sobre el dret a decidir, és sobre la independència. I allí som bé la segona part. Només has de fer un referèndum en el cas de que l'altra part, que és Espanya, sotmeti el seu resultat. És com s'ha fet a tot arreu. Si Espanya sotmet el resultat, evidentment el permet, és vinculant i es sotmet el resultat del referèndum, és quan es fa un referèndum. Si Espanya el bloqueja, com va fer en el que era sobre el dret a decidir en el País Basc, si Espanya el bloqueja, que per això haurà de canviar la llei, perquè amb les lleis actuals es pot fer. Es pot fer des de Catalunya, complint la llei espanyola. No diré com, i a més hi ha dues o tres maneres de fer-ho. Perquè en el moment en el qual això ho digui públicament, el que farà serà canviar la llei. I per tant s'ha de fer en el procés d'independència, no en un acte electoral, perquè llavors la canvien d'avui a demà, i s'ha acabat aquestes escletxes o aquests forats que tenen la llei espanyola. Si Espanya, en definitiva, no respon a les pressions de la comunitat internacional, que van obligar a Sudan que fes un referèndum, que van obligar a Indonèsia que fes un referèndum, i que van obligar a Iugoslàvia que fes un referèndum, en el segle XXI estic parlant, per no anar més lluny, però que en canvi no se'n van sortir, aunque Iugoslàvia, Sèrbia, si sotmetes a un referèndum a Kosovo. Llavors què van fer? Què va fer els Estats Units, què va fer França, què va fer Alemanya, què va fer la Unió Europea, el Canadà, Suècia, què van fer? Dir, declarin vostès la independència en el Parlament i nosaltres la reconeixem el mateix dia que es proclami, que és el que va passar. I uns anys més tard, quan tots aquests estats, quan Sèrbia va al Tribunal de Justícia de les Nacions Unides, a l'Haia, i diu, digui vostè, si la declaració unilateral d'independència feta per un Parlament és conforme al dret internacional i és legal conforme al dret internacional, perquè entenem que és il·legal, la resposta de tots aquests estats, amb els informes que feien, d'Anglaterra, de tots, era dir, és totalment legal. I la resposta del tribunal va ser, és totalment legal que declarin la independència unilateralment i substitueixi l'estat per decisió d'un poble o de representants democràticament elegits d'un poble. Si Espanya bloqueja el referèndum, el Parlament és el que declara la independència. Amb acord amb la comunitat internacional previ
amb la preparació de les estructures que calen perquè tot funcioni, previ. Amb el debat nacional que cal a Catalunya, previ. Per això, en 6 mesos es pot fer. Que anem molt ja perquè, en fi, els de Ciu ja saben que són vostès, que són molt lents, però jo ho sé perquè he estat allà 21 anys, molt lents. Any i mig. Ja donem temps. Escòcia, que és ara quan està dient el referèndum del 2014, en tal data ja acordat amb Anglaterra. És el temps que cal. Quina és l'alternativa? Que l'últim que surti de Catalunya apagui el llum. Perquè d'aquí no m'agrada. Com que ja ara ja es veu, acabo de debò, com que ara ja es veu que això va de debò, és a dir, que sí que anem a la independència, que sí que anem a una república de Catalunya, perquè, en fi, a veure, no anem a proclamar el rei, jo que sé, Jordi Pujol, perquè després el sucedeix Jordi Pujol i sigui com Kim Jong-il, Kim Il-sung i Kim Jong-un, no. Ni Artur Mas, perquè ja està en un estadi papal de cosa astral i per tant seria baixar de categoria, no. És evident que fem una república, vaja, no, en fi, no crec que hi hagi cap dubte. Doncs que la República de Catalunya, que l'estat independent de Catalunya, també quin estat volem. I amb això ja estaria més temps i no toca. Però evidentment no és amb peatges d'empreses privades parasitàries, no. No és un estat independent en el que mani la Caixa i mani la Vanguardia, no. No és un estat independent perquè manin els que venen manant a Catalunya des del segle XIX i que van passar per Primo de Rivera, per Franco i que també manen ara, no. És un estat del poble, pel poble i per al poble. Sí,